Estimats veïns, per demanda dels nostres clients nacionals i internacionals, busquem cases, xalets, pisos, apartaments i finques rústiques per vendre. Ara és la millor oportunitat per vendre al millor preu. Recordeu que a Finques Mar també disposem d'una gran oferta de tot tipus d'immobles. Per més informació ens podeu visitar a la nostra nova oficina, al número 12 del carrer Sant Joan, a l'Ametlla de Mar. Visita la nostra web www.finquesmar.es o per telèfon al 636 15 30 26. Finques Mar, la seva agència immobiliària de confiança. Pallarès Gonzalvo Assessors, assessoria fiscal, laboral, comptable i assegurances al Perelló. Per a empreses i particulars, junts trobarem solucions. Pallarès Gonzalvo, assessors. 28 anys d'experiència al teu servei. Un entorn natural privilegiat. Una tradició familiar d'apicultors enamorats de la natura. Uns reconeixements constants a la qualitat dels nostres productes. L'excel·lència al món de la mel té un nom: Múria. Mel Múria, apicultors des de 1810. Thank you.
Bueno, enguany un Sant Antoni molt diferent, malauradament no hem pogut fer el que nosaltres estem acostumats a fer els perellonencs, que són, si ho heu vist altres anys, sortir tothom al carrer i disfrutar tots junts, però bueno, adaptat a la pandèmia, l'únic que hem pogut fer enguany és este matí fer el repic de campanes, tirar una traca, un mascletada, més aviat aquí a la plaça Jaume II, que n'han tirat tots els quintos i membres del consistori, i després anar a missa, i el Sant Antoni dalt d'un carro voltat per tots els carrers del poble. El que eren els tres tombs, que sempre es feien amb els animals, però enguany ho ha fet una mica més llarg, i ell sol, el carro amb el sant, per a que la gent des de les cases puguem veure doncs, el patró que passa pel carrer. Jo volia explicar-vos a tots que, i ensenyar-vos el que han fet enguany. Enguany, com que és un Sant Antoni tan atípic, l'Ajuntament no vam parar de pensar, els membres de l'equip de govern, què podríem fer que fos diferent i que Sant Antoni no passés desapercebut i que tinguéssim un record. Vam fer un llibret que, tal com veieu, se diu Sant Antoni, un any per recordar. Este llibret no és més que, bueno, primer que res, les fotos dels quintos, els dels hereus i les pubilles, per a que quedi a constància i ells també tinguin un bon record, perquè el dia que podrem, a ells se'ls investirà com a hereus i pubilles. La salutació de meua pròpia i del company de regidor de festes, però el que és bonic d'este llibre és que hem investigat en la història del Perelló. Bueno, aquí hem posat al mig una foto que l'any passat vam aconseguir que tots els que es diuen Antonios i Antònies se fessin una foto aquí a la plaça, i enguany hem volgut ensenyar-la a tot el poble, que esperàvem que enguany n'haguéssim pogut vindre més, però bueno, això ja no ha pogut ser. I després el que hem fet ha sigut remenant la història del poble als arxius municipals i què trobàvem de les festes de Sant Antoni. I aquí trobem pues, molts escrits, de molts antics. Bueno, no us ho puc explicar tot, però estem parlant des de l'any 1856, és el que hem trobat més antic, i explicar una mica el que eren les festes de Sant Antoni i el que es feia tots aquests anys. Llavors també hem rebuscat i hem trobat els llibres més antics. El primer llibre que vam trobar és el de l'any 1933, el primer llibret de festes de l'any 1933, i l'hem volgut reproduir tot perquè és molt curiós que aquí se pugui veure, doncs, encara hi ha comerços que existien llavors i existeixen ara, i podem veure el canvi de nom dels carrers. Ara veiem que, com ara, el carrer que ara hi diem Francesc Macià, poso este per exemple, doncs se dia, si no vaig equivocada, Emilio Castelar, i esta plaça que ara hem tirat la traca, que era la plaça Jaume II, que ara és la plaça Jaume II, això era la plaça de la República, perquè clar, això era els anys que manava el govern, que estava la República al poder, aquí, bueno, a tot arreu i evidentment aquí el Perelló. Com veieu, bueno, han fet tota la reproducció de tot el llibre, pàgina per pàgina, perquè és molt curiós també els actes que feien i el que explicaven del poble, cosa que ara no estem acostumats a veure, al Perelló, si hi havia taxi, si hi havia una oficina de telègraf, quants molins hi havien. És molt curiós un dia també que es donava als pobres de la població, gent amb pocs recursos, se'ls feia una donació de diners un dia de Sant Antoni, era dedicat a ells. I bueno, i llavors, com veieu, des de l'any, un any vam començar així, bueno, vam començar en estos i hem anat avançant, i hem tret fotos antigues, i cada any més o menys les curiositats de l'any, comencem 62, 63, bueno, els anteriors, 60, amb tots els programes que teníem a l'Ajuntament, amb fotos que ho il·lustren i la història d'estos, de lo que passava estos anys, curiositats d'aquells anys de les festes, que ara veiem moltes coses, hem donat compte, molts actes, la festa del Calmant, quan se va començar aquí, mos hem entretingut a mirar, fa molt de temps que hi hem treballat, i ho hem volgut que tothom tingui un record, per això li hem dit que Sant Antoni és un any per recordar. El llibret este és un any per a recordar. I el que, bueno, ja ho veieu, fotos antigues, bueno, i no tan antigues, hem arribat fins a l'any 2000. I aquí estan les portades, un recull de portades d'estos anys, començant per la que us he dit, del 1933, el 1935, que és la també molt antiga,
i hem anat triant portades de programes de Sant Antoni. Hasta arribar a l'actualitat, hasta l'any 2000. Una altra de les coses que hem fet enguany i que és una que la gent ja ho vam tirar ahir, ja va sortir a les xarxes, hem creat un canal de YouTube que es diu Videoteca El Perelló i hem penjat les primeres festes de Sant Antoni que es van gravar, que són les de l'any 1987. És una, bueno, estos dies que ja ho han vist la gent ha sigut un èxit, ahir ho van començar a veure la gent perquè va ser, diem-hi, un avançament ja d'avui. És molt bonic veure-nos quan érem jovens i veure els que eren crios, ara veure els grans. Volíem que enguany fos diferent, diferent del tot, ja ho és, per desgràcia, per la pandèmia, però que en este llibret fos diferent i que realment fos per guardar, perquè és un resum molt bonic de totes les nostres festes, com us he dit, que tenim constància, que hem trobat papers i història des de l'any 1800 i algo. Creiem, no sé, sincerament creiem que és una cosa, bueno, bonica. Thank you.
podeu concedir a Sant Antoni Abat de servir-vos al desert amb una vida mínima. La seva intercessió feu que renunciem a nosaltres mateixos i us estimem sobre totes les coses. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i regna la unitat de l'Esperit Sant. Déu, per segles dels segles. Déu, nat de Déu, llum resplendor de la llum. Déu veritable nascut, el Déu veritable. Pares, Déu, per tots els malalts, per totes les persones. Per la intercessió del nostre patró Sant Antoni, el Senyor guardi, que Sant Antoni intercedeixi per tots aquells que l'any passat participaven de les festes i han mort, perquè Déu els tingui en la seva plenària. Thank you.